van néixer fa gairebé 38 anys per amenitzar un míting del PSUC. Els 8 membres de la salseta del Poble Sec pensaven que aquella seria l'única i última actuació, però van tenir tant èxit que des d'aleshores no han parat de cantar i ballar, portant el nom del barri allà on actuen. Doncs perquè és una paraula molt catalana, molt d'ambient, molt nostrada, no? Vull dir, una paraula que indica, per una banda, indica ambientillo, juerga, que és el que nosaltres volem, animació, el que nosaltres volem crear a les nostres actuacions des de sempre, però també d'alguna manera també marca una part del repertori, que no tota, que és el, tots els temes salseros. Ja han publicat més d'una desena de discos i ara estan gravant el videoclip d'una de les darreres cançons. Està plena d'alegria, però sense perdre un dels trets característics de la salseta, la crítica social. És un tema que es diu Polca Misèria, que lliga molt bé amb el moment actual, també parla una mica de les desigualtats socials, de la gent que s'ho passa malament, i a més ha expressat i dit amb molt de ritme. Ara l'Ajuntament els ha reconegut la tasca que van fer durant la transició per recuperar la festa i els balls al carrer amb la medalla d'or al mèrit cultural. Doncs contents de que se reconegui el que fem. Després de tants anys, pues un reconeixement així és molt guai, està molt bé. Jo crec que és merescut. Tot i el pas dels anys, aquest reconeixement anima la salseta del Poble Sec a mantenir el seu ritme incombustible sobre l'escenari.